A partir de l'octubre, les zones de parada dels autocars turístics de les places d'Antonio Maura i Ramon Berenguer a la Via Laietana desapareixeran. L'objectiu és disminuir la pressió turística i diversificar els trajectes dels vianants. S'havien convertit en unes parades d'autocars d'encotxar i desencotxar, i per tant, doncs, el fet de fer la remodelació, doncs, és evident que quedaran exclosos d'aquí. Tot això seran substituït per altres indrets de l'entorn, del perímetre de Ciutat Vella. En total hi haurà 5 zones de parades d'autocars turístics al districte, una de les quals serà nova i la més gran. Estarà ubicada al Passeig de Colom i tindrà lloc per a 7 autocars. Aquesta és una de les intervencions per ordenar la Via Laietana i afavorir el pas dels vianants. Una altra de les actuacions és la reforma integral de la plaça de Ramon Berenguer. Ara és una plaça enfonsada uns metres i amb superfície de sauló. El canvi serà substancial, passarà a estar al mateix pla que la Via Laietana i es pavimentarà amb llosa natural. El carrer de la Tapineria, a tocar de la muralla, també canviarà de fisonomia. S'eliminarà el fossat i s'hi posaran grades en la línia de fer més amable el passeig pels vianants. I precisament per evitar aglomeracions es modificaran alguns passos de vianants, com el que travessa la Via Laietana des del carrer d'Argenteria a la plaça de l'Àngel, que ara té una vorera molt estreta. Doncs tot això també serà un pas en diagonal, que serà un pas molt més gran i que servirà, doncs, perquè la gent que vingui del Born, doncs, sigui molt més fàcil creuar. Les actuacions està previst que durin un any i tenen un pressupost de 1,6 milions.